Bé, bona tarda. Torno a ser en Sitka73, en Xavi per la gent que em coneix. I recordem que estàvem fent proves per la instal·lació del servei de proxy a dins d'una petita xarxa. La xarxa, l'esquema, el tenim aquí. Tenim aquest servidor o aquesta màquina Ubuntu que actua com a servidor o màquina que atorga serveis a una petita xarxa interna. El servidor, si recordem, tenia diferents serveis instal·lats, els bàsics DNS, DHCP i SSH. A part, hi hem anat instal·lant el que seria l'Apache i en aquests moments doncs, el que estem fent és configurar doncs, aquesta màquina com a servidor proxy, el qual atén les peticions de les màquines clients de dins una petita xarxa interna. En aquest cas, doncs, de dues màquines, una Ubuntu i una altra Windows XP. Recordem que en un vídeo anterior el que havíem fet era fer la instal·lació únicament doncs, del que seria el servidor proxy i el que faríem a continuació doncs, és configurar tot el servei doncs, perquè ens funcioni correctament. Val a dir que fer-ho ara in situ no ho farem, però anirem repassant doncs, totes les passes que he anat efectuant. Per començar, en els clients, què hi hem fet? Doncs en el propi navegador, en aquest cas doncs, en el Firefox d'aquesta màquina Ubuntu que actua com a client, li hem configurat manualment la configuració del proxy. Recordem que estàvem fent un proxy tradicional i el que hem fet doncs, és habilitar la IP del servidor que actua com a servidor proxy. Recordem que també que cada client la seva porta d'enllaç doncs, és el propi servidor. També recordar que en el vídeo anterior els dos clients hi teníem configurades a cada màquina doncs, dues targetes de xarxa, tant una NAT com una xarxa interna, tant en un cas com en l'altre. Què hem fet? Doncs en els dos casos desconnectar el cable que ens dona sortida a internet. Així ens forcem que les dues màquines client actuïn de manera que forçosament les seves peticions de sortida a internet passin pel nostre servidor, el qual actua no només com a porta d'enllaç, sinó que també, a més, doncs, com a servidor proxy, filtrant les diferents peticions dels nostres usuaris. D'acord? O sigui, fet això, només és repassar que ho tinguem tot correctament, els dos navegadors configurats, tant un com l'altre, doncs, amb l'adreça de la màquina, en aquest cas del servidor, que ens actua com a proxy, i únicament el que hem de procurar, doncs, és de configurar correctament el que seria el servidor. Ara el que procedirem, bàsicament, la icona on ens centrarem serà aquí en la de control d'accés, però també és important a la de ports i xarxa, que tot i que ens fica moltes vegades el valor per defecte, no està de més posar-li o indicar-li quin serà doncs, la nostra adreça que actuarà com a servidor de proxy. En aquest cas li hem ficat. Si fiquéssim el paràmetre per defecte també funcionaria perquè el que està agafant que el paràmetre per defecte sigui el propi localhost, és a dir, la pròpia màquina que actua com a servidor proxy. Ens centrarem molt en el que seran les llistes de control d'accés. Si entrem, ja n'he habilitat unes quantes o n'he creat unes quantes i també se'ls hi ha ficat l'ordre d'execució, que ja anirem veient. Per què? Doncs perquè amb l'ordre d'execució sempre actua de forma descendent, és a dir, de més restrictiva a menys restrictiva. I és molt important, a mesura que ens anem creant i aplicant les diferents regles, doncs l'ordre, perquè pot succeir que moltes vegades una regla o un conjunt de regles no se'ns apliquin o no ens facin el funcionament correcte degut doncs, a aquest ordre, de que una més restrictiva o menys restrictiva, segons l'ordre en el qual estigui, ens permeti doncs, o ens faci malament el funcionament que esperem doncs, de la pròpia regla. De regles en podem crear doncs, de molts tipus. Si observem aquí en el desplegable, veureu que en podem crear doncs, de molts tipus diferents. Només es tracta de que vosaltres aneu agafant i aneu fent diferents proves doncs, del que seria una, l'altra i totes. D'acord? Les que més o menys habituals que es creen és doncs, senzillament doncs, regles que facin referències a adreces de client,
que en aquest cas doncs, ens hem creat una regla a la qual hem anomenat permeses, on hi hem definit el rang d'IPs que permetem doncs, la connexió, que permetem aquest filtratge a través del proxy. És a dir, si tinguéssim una d'aquestes dues màquines amb una IP fora d'aquest rang, doncs aplicar les permeses, depenent de com ho féssim, doncs ens tindríem accés o no tindríem accés. En aquest cas, si diem que permetem les adreces IP permeses, li estem indicant que les IPs contingudes dins d'aquest rang doncs, puguin tenir doncs, la sortida a internet. Per contra, si deneguem aquestes permeses, estem fent justament l'operació contrària, és a dir, impedint la sortida a internet doncs, per part d'aquesta regla. Quines regles més hi tenim? Hem creat doncs, també una que és exclusiva per una màquina, la qual hem fet doncs, a través d'una adreça d'Ethernet, és a dir, d'una adreça MAC, i hem identificat aquesta màquina. És a dir, aquesta regla ens determina, doncs, ens filtra l'accés o no accés doncs, a través no pas de la IP, sinó de la pròpia adreça MAC, en aquest cas doncs, de l'adreça del Windows XP. Val? Podríem comprovar-ho, però veureu que realment es correspon. Veieu? Tenim aquí l'adreça MAC i que se'ns correspon amb l'adreça que tenim aquí. Val? O sigui, és més a títol de notació. Altres regles que ens hem anat creant és, doncs, en aquest cas, doncs, un diari esportiu, l'esport.es, que és on farem una petita demostració del servei, i altres, com normalment succeeix, que és el filtratge de pàgines web amb continguts prohibitius o no adequats, és aquesta. Hem creat una ACL, una regla d'accés a internet amb la particularitat doncs, de que en qualsevol cas en el camí de la URL, si va contingudes diferents paraules com el minijuegos, el diari As, el 20, el diariari, el marca i els tips que es posen de sexe i de pornografia, doncs que siguin adreces prohibides. Val? Què més hi tindríem? A banda de les prohibides, doncs també ens n'hem creat una que sigui la permissió o no permissió doncs, de la descarga de diferents fitxers, que això també va contingut doncs, dins del camí de la URL. Doncs que en aquest cas, doncs, segons com ho apliquéssim, doncs, qualsevol cosa a .exe o .mp3 o en aquest cas .pdf doncs, ens permeti o no permeti doncs, la descàrrega del propi fitxer. I per últim, doncs, n'hem creat un que hem definit com horari de setmana, que és molt fàcil de definir, el qual tenim tots els dies que podem triar i definir les hores d'accés o no accés. Tot dependrà doncs, com apliquem aquestes regles. Un cop ens les haguem definit, el que és important és marcar les restriccions del proxy l'ordre amb el qual s'han d'anar executant. En aquest cas, doncs, com que va de més restrictiu a menys restrictiu, és molt important que a mesura que aneu creant les regles i les aneu introduint a dintre o afegint, veieu que tan sols es tracta d'anar afegint amb el permet o el denega, doncs les regles que tingueu aquí. Aquest apartat és diferent perquè el que li estem dient no és que no permeti o no denegui, doncs en aquest cas doncs, que permeti, i si escollim alguna d'aquestes, el que li estem dient que permeti a qualsevol, en aquest cas doncs, si triéssim les màquines, doncs, aquí recordem que teníem el que eren definides les IPs permeses, doncs, aquí en aquest cas li estaríem dient que permeti les IPs que no coincideixin amb el rang que tenim de permeses, doncs l'accés. Val? És només per veure que tenim aquests dos quadres. Un seria d'execució directa i l'altre és per buscar doncs, el contrari o l'antònim del que realment ens estem definint en la pròpia regla. Val? Tindríem doncs, l'ordre definit
Doncs en les nostres diferents regles, i és important doncs veure com realment ens està funcionant. En aquest cas ens fixarem que per això he creat una regla exclusiva del diari Esport, que podríeu modificar-lo i ficar-li qualsevol altra, doncs per observar com realment ens està funcionant. Si anem, recordem que aquí estem denegant en el Windows XP doncs l'accés esportiu, que es tracta doncs del diari Esport. Si ens situem en el client Ubuntu i busquéssim a dins del Google el diari Esport, aviam si ens ho troba, veiem que sí que ens ho troba en la primera posició, perquè ja ho he buscat, perquè ens sortís directament a la que hi entrem, doncs ens carregui el que seria la pàgina, val? Ens assegurarem de que la configuració estigui aplicada, perquè realment ara què ha de succeir? Si recordem les regles de control d'accés que teníem definides, què ens deia? Doncs que en les restriccions del proxy, és a dir, les restriccions o l'execució de l'aplicació de la pròpia regla, ens diu que deneguem en el Windows XP, és a dir, la màquina que té una determinada MAC o una adreça d'Ethernet, doncs l'accés en aquest cas esportiu, val? Que en aquest cas doncs és, si a través del client Ubuntu hem pogut entrar tranquil·lament en la pàgina web del diari digital, doncs si ho intentem per altra banda des del client Windows, aquest, el proxy, ens hauria d'estar doncs restringint l'accés, com efectivament ens està fent, a aquesta pròpia pàgina. Val? Altres coses que podríem comprovar és, si ens hi fixem, en la regla hem definit doncs diferents o impediment de descàrrega de fitxers. En aquest cas, si ho recordem, doncs teníem doncs que no podíem descarregar el que serien fitxers PDF, d'acord? Podríem intentar buscar doncs un PDF relacionat amb el tema que estem tractant, doncs Squid PDF. Aviam si en trobem algun. Sí, aquí ja veiem que n'hi ha algun. Doncs aquí tenim un fitxer PDF que parla de Squid. Si l'intentem descarregar, doncs automàticament, com que aquella adreça ens redirecciona a un espai al qual estem intentant doncs descarregar-nos un fitxer que conté una extensió que aquí està prohibida, ens ho està denegant, d'acord? Només és per veure com ens està funcionant. Una altra cosa que podríem observar és, dintre de les prohibides, doncs la típica sentència de sexe, i observar que ens ho està filtrant per la gran majoria de pàgines, d'acord? Sempre dependrà doncs de quines són les pàgines que nosaltres haguem anat trobant i tinguem doncs la precaució d'introduir-les dins el que seria les nostres regles de proxy per anar-ho filtrant. El típic que també voldríem filtrar en molts casos seria el YouTube, que en aquest cas, si veiem, doncs no ho tenim filtrat, i si entrem, doncs veiem que aquí no el tindríem pas filtrat ni molt menys. Una altra típica pàgina de filtratge que s'hauria de filtrar en molts casos que ens ho fan a dins de les escoles és el Facebook. Val? Si entréssim a dintre de Facebook, veuríem doncs que se'ns obre la pàgina. Tant en un cantó com en l'altre, doncs tindríem dues pàgines les quals voldríem doncs denegar l'accés. Com ho faríem això? Doncs hauríem de tornar a... Ui, hem marxat. A dintre les nostres regles d'accés, i per exemple aquí a prohibides, el que hauríem de fer doncs és afegir-hi, en aquest cas, el YouTube, i també, si volguéssim, el Facebook, d'acord? Un cop haguéssim desat, què podem fer? Doncs tornem a l'índex, i com que hem modificat
una de les regles, ara les regles que s'estan aplicant no són realment les que nosaltres volem, sinó que s'ha d'aplicar aquesta nova configuració per tal doncs d'impedir l'accés per part dels clients a la pàgina en qüestió. Un cop estigui aplicat, si intentem refrescar la pàgina, veiem que el servidor intermediari ens està rebutjant doncs la connexió. Podríem tornar al principi, tornar-ho a intentar per algun altre link al YouTube en espanyol i veiem que també ens ho està filtrant. Malauradament, cada dia apareixen IPs noves i diferents redireccionaments doncs, que ens permetrien doncs, d'accedir-hi. En el cas del Facebook, doncs, també seria el mateix. Si intentéssim entrar-hi per un altre cantó, doncs, també ens ho està filtrant. Val? O sigui que el funcionament està del tot correcte. És saltable? Doncs relativament, doncs potser sí que hi hauria alguna manera de saltar-ho, o sí que hi és, però a través del que us he comentat en el vídeo anterior de les IP tables, doncs podria executar-se doncs un filtratge molt més exhaustiu i que no permetés doncs aquests salts d'un cantó a l'altre o permetre que usuaris puguin esquivar el fet o les regles que tenim aplicades dintre del nostre proxy. Una cosa per últim que caldria comentar és que molts cops quan ens creem una ACL, per exemple de camí regular d'una URL, veiem un apartat que aquí se'ns permet doncs, agafar o emmagatzemar expressions regulars el que serien un fitxer, és a dir, no només observem un cas de les prohibides, no només nosaltres ens podem crear una llista aquí que podem anar configurant tan llarga com desitgem o necessitem, sinó que a més podem utilitzar l'estructura d'un fitxer el qual podem guardar dins del sistema i modificar també el nostre gust. Què ens permetrà això? Doncs un concepte que corre molt per internet, doncs de les llistes negres i llistes blanques. Què serà una llista negra? Doncs fitxers que s'han configurat entre molts usuaris, els quals han anat detectant diferents pàgines que el seu contingut potser no és l'adequat i que podem descarregar-nos i utilitzar-lo com una regla més dintre del nostre proxy per tal de definir o de negar l'accés a les citades pàgines. Val? Amb això es coneixen com les llistes negres i llistes blanques, que ens ho podem descarregar d'un fitxer i configurar doncs, la corresponent norma ACL i la seva posterior aplicació per tal de restringir doncs, l'accés. Només recordar que no només es tracta, o sigui, l'ordre de definició de les regles és indiferent, però el que sí que és molt important i que a mesura que les aneu creant i provant, doncs anireu establint l'ordre d'execució, perquè sí, l'ordre d'execució dins del proxy sí que és molt important, perquè pot succeir que moltes vegades una no s'apliqui o s'apliqui més tard. En aquest cas, si recordem, el diari Sport estava restringit per part del Windows XP. Veiem un altre cop com l'apliquem i veiem que sí que ens ho està filtrant, i ara el que podríem fer doncs és intercanviar aquest ordre. I què farem? Permetrem a les permeses que hi puguin accedir. De tota manera no funcionarà, perquè què succeeix? Que al denegar estem intentant, aquesta regla de denegació està definida per part de l'adreça MAC del servei. O sigui, aquest canvi d'ordre no seria l'adequat. Però en moltes ocasions el fet de canviar l'ordre el que ens succeeix és que l'ordre d'execució o d'implantació o compliment de les pròpies regles se'ns trenca. Val? O sigui, únicament això per part del servei proxy, configurar un servei proxy tradicional,
d'una manera senzilla i molt visual. Ja heu vist que bàsicament amb el que ens hem centrat són amb les regles de control d'accés i l'aplicació de les mateixes. Espero que us sigui d'utilitat i sigueu capaços doncs, de configurar doncs, el que seria el vostre propi servidor proxy. D'acord? Doncs fins a algun proper vídeo i fins a un altre. Moltes gràcies.